Buenas noches. La semana postelectoral del 9 de marzo ha transcurrido con la circunstancia paradójica de que se ha hablado más de la oposición que del gobierno. És l'ambient que hi havia de gran expectació a Gènova 13. No ha faltat ningú i l'expectació ha sigut màxima. Centenars de periodistes hem esperat des de primeres hores de la vesprada. L'ocasió ho requeria. Era la primera executiva dels populars després de les eleccions de diumenge. Les màximes figures del partit han intentat fer-se pas. Silenci a l'entrada. El superviso. ¿Cómo ve la reunión de esta tarde? ¿Qué cree que va a pasar? Quasi 2 hores després, l'expectació s'ha contagiat fins i tot a la gent del carrer que esperava a les portes de Gènova. A l'eixida del comitè, un missatge unànime. Muy contenta con la decisión que ha anunciado Mariano Rajoy de presentarse, de encabezar la primera lista conocida al Congreso del Partido Popular. Creemos que es lo mejor para España y también lo mejor para Andalucía, sin duda ninguna. Hay Congreso, se presenta Mariano Rajoy y estamos enormemente satisfechos y contentos. Suport generalitzat a Mariano Rajoy entre els barons del Partit Popular. La pròxima gran cita, el Congrés Nacional, al juny. Obrim ara pàgina política. El grup parlamentari popular a les Corts Valencianes no deixarà ni un segon d'exigir al govern central les reivindicacions bàsiques de la comunitat valenciana. Així ho ha afirmat el nou portaveu popular Ricardo Costa, que avui ha sigut ratificat pel seu grup a proposta del president de la Generalitat, Francesc Camps. Costa ha assegurat que tots els parlamentaris valencians s'encarregaran de vigilar l'executiu de Rodríguez Zapatero, a qui exigiran més infraestructures, l'arribada imminent de l'AVE, el transvasament de l'Ebre, més seguretat i un finançament just. Lo vamos a hacer desde el diálogo, desde el consenso, pero eso sí, desde la firmeza absoluta en la razón, en la convicción y en el objetivo de que lo más importante, independientemente de nuestro color político, son los 5 millones de valencianos, los intereses de la Comunidad Valenciana y nuestro futuro. Buenas noches. La semana postelectoral del 9 de marzo ha transcurrido con la circunstancia paradójica de que se ha hablado más de la oposición que del gobierno.